este vídeo com gravar un user frame, un plano d'usuari i treballar en ell. Això ho tenim en la unitat 4, és l'exercici número 1, en el qual anem a situar un objecte que tinc així guardat en un fitxer CAD que hem fet en la impressora 3D, plano inclinat. Anem a donar-li les coordenades per a situar-lo davant del robot, menys 82, 817, 90, menys 180. Bloqueja, ok. Ja tinc així l'objecte, tal qual en el robot real també el tinc igual, situat en el mateix lloc, i anem a configurar un plano sobre este objecte inclinat que té 15 graus d'inclinació. Per a fer això, entro en el menú, Setup, Frames, seleccione el frame 3 i en Detail, método de los 3 puntos. Li dono un nom, plano inclinat, i directament me'n vaig a l'origen, que l'origen el tindré, vaig a definir-lo en este cantó. Per a fer això trac la barra de Move to Quick Bar, me'n vaig a Vertex i situo el robot ahí. Me l'ha deixat un poc regirat, però no passa res, el tinc ahí. I això és el primer punt que vaig a gravar, Shift Record. Molt bé. A continuació, em manejo en direcció X, Shift més X, tiro amunt, li llevo un poc de velocitat, el tinc ahí quasi, baixo un poquet avall, el tinc que puc tirar un peliu més avall, ahí està bé. Grava aquest punt com a Shift Record i vaig ara a tornar-me a l'origen i per això el que faig és un Move to, Shift Move to i deixar el robot en l'origen. I ara em manejo en el tercer punt és en direcció més I, més I, per exemple, aixina, i m'ha marcat un llimi d'error, tiro un peliu arrere, faig un reset, tiro un poquet davant, ahí per exemple està bé, Shift Record. I automàticament tinc el plano, les coordenades del plano gravades. Si tenia un programa fet, però vaig a borrar-lo, i aquest programa vaig a borrar-lo. I creo un nou programa. Ja tinc el plano, per veure que el plano creat el tinc bé, entra així en el robot guide i efectivament veig que el plano me s'ha creat allí perfectament. Molt bé. Doncs el que vaig a fer és fer una trajectòria d'un quadrat sobre este plano. Primer que res vaig a traure'm el plano en coordenades joint, el plano el robot, vaig a treure-lo de conforme està perquè el tinc un poc regirat així, no m'agrada com està. El deixo d'esta manera, tire amunt. Bé, per exemple, aquesta situació és bona i ara directament ja canvie a coordenades user per a treballar en les coordenades sobre el plano. Faig un reset. Este primer punt és un punt, el grave en joint, serà el punt d'origen. I el segon punt que vaig a fer, vaig a baixar en coordenades, vaig a baixar en joint, en user, perdó, en coordenades user, fins que toque el plano, tiro un poquet avall, baixo un poquet més, ahí estic. Estic ja tocant el plano, més o menys, no? Doncs vaig anar-me'n un poquet en coordenades més I.
Vale. Este primer punt el podria gravar, grave també com a joint, vale. I ja me'n puc anar en Shift més X, molt bé, grave aquest punt en coordenar en moviment lineal, tire a més I, perdona, a menys I, grave este punt també lineal, vaig en menys X, grave este punt també lineal, i l'últim punt, que seria el P2, vaig a gravar-lo també lineal, però en comptes del P6 jo vull que sigui el P2. Vale. I automàticament ja tinc així, verifica això, em vinc així dalt, verifica si això funciona bé. Vale. Veig que efectivament m'ha gravat el programa seguint el plano. Vale. Què vaig a fer ara? Això seria l'exercici 1, vaig a fer l'exercici 2, que seria canviar l'origen del plano. D'esta manera me'n vaig a Setup, Frames, Method dels 4 punts. I el que vaig a fer és l'origen que el tinc així en el cantó vaig a traslladar-lo així dalt. Entonces me'n vaig en menys X, menys Y, per exemple, vaig a traslladar-me l'origen així, conforme el tinc un poquitiu bé. Ahí el tinc bé. Grave aquest punt, Shift Record, i automàticament vegem que l'origen s'ha desplaçat del cantó fins ací i, conseqüentment, tots els punts s'han desplaçat junt en l'origen. Si execute jo el programa, veurem que efectivament el programa s'executa d'igual manera sobre el plano, però les coordenades dels punts han variat perquè ha variat l'origen. Bueno, i fins ací tindríem l'exercici ja resolt.